Nosaltres estem molt satisfets d'aquesta eina, no només nosaltres els professionals, sinó també la major part dels pacients amb qui hem contactat, perquè ells també refereixen que en molts casos se'ls estalvien el desplaçament. Pensem que al Trueta i Santa Caterina hi ha molts serveis i moltes unitats que són de referència de tota la regió sanitària i per tant venen pacients d'arreu, no? Des de Roses fins a Campdevànol, fins a Blanes. I això fa que aquests pacients i els seus familiars s'hagin de desplaçar fins a aquests dos hospitals i a vegades amb una visita, una videoconsulta com la que ofereix aquesta eina, t'estalvies aquest desplaçament i l'eficiència, el que aconsegueixis amb la consulta, és la mateixa. Evidentment que no tota la consulta es podrà fer de forma telemàtica. Hi haurà pacients, hi haurà visites, que hi haurà serveis que necessitaran més una visita presencial i d'altres que es podran aprofitar més de més visites telemàtiques o videoconsultes. Però realment aquesta eina ha vingut per quedar-se. És sorprenent també com les persones que potser d'entrada pensaríem que no estan adaptades a les noves tecnologies, parlant de persones amb més grans, no? Persones més enllà dels 55 o dels 60 anys, s'han adaptat ràpidament a aquesta eina i l'estan utilitzant i ofereix, tal com us deia, molts avantatges. Ha vingut per quedar-se i ara haurem de veure els propers mesos en quina mesura la utilitzem en les nostres consultes habituals.